Mig any després que les mascaretes deixessin de ser obligatòries, la mesura ha hagut de tornar a revertir. La mascareta torna a ser obligatòria des d'avui als hospitals, als CAPs i als centres sociosanitaris, després que el nombre de contagis del virus de la grip, refredats i Covid, s'hagin disparat aquests dies. Aquest matí a l'Hospital de Granollers es veia amb bons ulls aquest retorn a les mascaretes. Sí. Però sí, és important, perquè tant si tu estàs malalt per respecte als altres, per no encomanar, com perquè vens a un metge, o sigui, vas al metge i hi ha gent malalta, també t'ho poden enganxar a tu. Bé, no estàvem acostumats fins ara, però cada vegada que hi ha una epidèmia hi hauria d'haver mascaretes. No, és una mica molest, però clar, també és una manera de protegir-se, dic jo. I és que potser en primera persona o potser per familiars, amics o coneguts, tothom coneix d'algú que aquests dies ha passat un fort episodi relacionat amb els virus respiratoris. Sí, y toda mi familia, y creo que es por eso. Viene uno tras otro y no nos percatamos de toser a un lado, de protegernos, y eso es lo que hace que todos los virus se esparzan. Jo en el meu cas no, jo porto la cinquena vacuna contra el Covid, en el meu cas perquè soc factor de risc per una malaltia que tinc, i aleshores sempre provo. I de moment bé, tinc les dues vacunes, grip i de tal, i de moment vaig bé, però això ja se sap que no vol dir res. Els mateixos professionals sanitaris alerten de la situació i recomanen prudència. A mi em sembla que és correcte perquè, tal com està l'hospital últimament, estem plens de grip, d'infeccions respiratòries i, almenys nosaltres que treballem en urgències, estem saturats. De moment, l'ús de les mascaretes no és obligatori ni a farmàcies ni a residències, tot i que es recomana el seu ús en espais tancats, amb gent gran. A mi també me parece bien. Porque claro, al residencias y establecimientos de estos de cuidados de personas mayores que sufren de enfermedades respiratorias, pues que menos, ¿no?, de tener un poco de consideración, de cuidado. Una imatge, la de gent amb mascareta, que després de dos anys de pandèmia ja no sorprendrà a ningú.